La policia no està preparada per la no violència i es va demostrar el 27 de maig. I l'altra cosa que em va impactar moltíssim és veure que aquesta gent anava d'incògnit. O sigui, estaven emmascarats. I després jo no vaig veure cap número de placa ni res. Recuerdo la sensación de que la gente se había sentido como agredida y había tomado lo que era suyo, ¿no? Es un poco lo que se respiraba en la plaza, ¿no? Había habido un... O sea, la plaza era de la gente. És una iniciativa ciutadana que està promovent actualment una campanya massiva de desobediència civil. Pensem, com deia, que hi ha lleis injustes, i quan hi ha lleis injustes no només és un dret, sinó que és una obligació moral de la ciutadania desobeir aquestes lleis injustes per forçar el canvi de les lleis. I per tant, agraïm aquest reconeixement perquè pensem que ara mateix és un moment històric on cada un de nosaltres, cada un i cada una de nosaltres, estigui on estigui, tant si està a l'administració com si està en el sector privat, sigui on sigui, com si està a l'atur, cada un de nosaltres ha de fer una reflexió interna i decidir on vol estar. Si de part de la justícia, de la dignitat, de la vida humana, o vol permetre seguir permetent aquest sistema pervers que està arruïnant la vida de la majoria de la població. Per tant, exigim, sobretot als responsables de les administracions públiques, que aquí n'hi ha uns quants presents, exigim un canvi de la llei immediat. Ens sembla increïble que encara no s'hagi canviat la llei i que s'estigui permetent que les entitats financeres responsables de l'actual crisi que han ensorrat l'economia de les famílies i del país sencer, no només encara no s'hagi reformat la llei, no només encara no s'estigui exigint responsabilitats i s'estigui portant als tribunals els responsables, sinó que a sobre aquestes mateixes entitats estiguin sent premiades i rescatades amb diners públics. Exigim que una societat que no estigui malalta el que ha de fer és rescatar les persones abans que rescatar unes entitats financeres criminals. Totes aquestes entitats estan intervingudes amb el nostre diner públic i exigim el que és nostre. Exigim que podem recuperar el control de la banca, de l'economia, un control democràtic i que recuperem la democràcia en aquest país. Moltes gràcies. Nosaltres, amb aquest comunicat, hem vingut a manifestar un posicionament col·lectiu. Una presa de posició que sabem que pot ser incòmoda i que ens genera dubtes i incerteses, però que sabem rotundament compromesa amb les que són la nostra gent. Nosaltres, superant les pors i els discursos fàcils, hem vingut a parlar clar. Formem part de la gent precària, del 50% de joves aturades, de les desenes de famílies desnonades cada dia, dels jubilats estafats pels bancs. Formem part dels treballadors afectats per expedients de regulació, de les treballadores acomiadades, dels que no es poden pagar una sanitat mercantilitzada, de les que deixaran o ja han deixat de rebre qualsevol tipus de prestació social. Formem part de les treballadores domèstiques sense drets laborals, dels que estan obligats a pagar uns transports i uns serveis bàsics abusius. Som d'aquelles a qui el preu de l'habitatge ofega quotidianament, de les que veiem hipotecat el nostre futur per les retallades en educació.
Formem part de les que migraren buscant una vida millor aquí. Formem part de les que avui han d'emigrar buscant una vida millor allà. Formem part d'una majoria social que està patint a la pròpia pell les conseqüències d'un espoli. Formem part d'una majoria social a qui li estan robant la vida. Nosaltres, a més, formem part dels que no es resignen a veure com mor la gent a les llistes d'espera, que no tolera que les condicions de vida de la majoria caiguin en picat mentre el luxe es dispara, que no suporta veure gent dormint al carrer mentre habitatges buits es podreixen en l'especulació, que no entén que les partides pressupostàries destinades a la despesa social siguin retallades sense miraments mentre els pressupostos en armament, casa reial o església es mantenen sense vergonya, que no tolera que els salaris reals disminueixin mentre els beneficis dels banquers i directius es sobredimensionen de forma insultant. Nosaltres formem part de totes aquelles que pateixen la dictadura econòmica dels mercats i de la genuflexió miserable que li reten els polítics, però també formem part d'aquesta nova i profunda col·lectivitat que ha dit prou. Me pregunto si podéis imaginar la puñalada que me disteis aquel 4 de febrero, y no hablo en sentido figurado. Hablo de quedarte sin aire. Hablo de 24 años de vida en Telefónica desplomándose en un instante sin previo aviso. Hablo de los 8 meses que vinieron después y de esta nueva puñalada de julio. No sé si tenéis la capacidad de poneros en la piel de una persona que solo tiene su trabajo para subsistir. Quizá os quede demasiado lejos. Lo que sí sé es lo que esperabais. Esperabais que me fuera a casa a llorar y a limpiarme las lágrimas con la indemnización. Esperabais que asumiera la agresión refugiándome en los 115.000 euros de la indemnización. Pero como veis, os equivocabais de persona. Marcos ya no es solo un nombre. Marcos ya no soy yo. Hay muchos Marcos que queréis hacer desaparecer de la empresa. Muchos Marcos que están hartos del ninguneo y vuestra prepotencia. Y esta huelga de hambre marcará un antes y un después. De eso no hay duda. Pero no penséis que esto es mérito de la huelga que estamos haciendo. La huelga es la reacción que vosotros habéis provocado. Pensad bien lo que os voy a decir. Antes de despedirnos, se habían eliminado ya 45.000 puestos de trabajo dignos. Y os disponíais a terminar con 6.500 más. ¿Hacía falta despedir a 2 personas por bajas médicas? ¿Os dais cuenta lo clara que quedó vuestra intención de atemorizar a los candidatos al ERE? Y una vez estaban ya los 6.500 prejubilados, ¿hacía falta volver a despedirme después de un nulo y un improcedente? ¿Qué queríais demostrar? ¿Es que no os dais cuenta de que esta plantilla lleva sintiendo la presión de saber que sea lo antigua que sea, tenga el valor profesional que tenga, es una plantilla a exterminar? Los humanos somos complejos, el miedo y el sometimiento tienen un límite, y quizá os vendría bien hacer converger vuestro sentido del poder con el sentido humano que parecéis no contemplar. Vosotros no lo sabéis, porque lleváis aquí la mitad de tiempo que nosotros. Pero hubo un tiempo en el que la dirección de esta empresa tenía cierta sensibilidad hacia la plantilla. Hay casos concretos que podría citar. Todos hemos de aprender algo de nuestros antecesores. La historia es algo de la que todos hemos de aprender. Vosotros también. Fa 2 anys vam començar a fer preguntes sobre el funcionament de 2 hospitals, el de Blanes i el de Calella. El que hem trobat és un autèntic escàndol. Un dels nostres reportatges va fer que l'Oficina Antifrau de Catalunya obrís una investigació. Però amb això no n'hi ha prou. Per això enregistrem aquest vídeo, perquè tothom a Catalunya sàpiga l'enorme grau de corrupció que forada el sistema sanitari, perquè el que hem descobert a Blanes i a Calella està passant a tota Catalunya. Com era d'esperar, han intentat tapar-nos la boca. Un senyor que es diu Josep Maria Via ens va portar davant un jutge per haver faltat al seu honor. La mateixa justícia que és incapaç de fer res contra Millet o Urdangarín ha estat rapidíssima per jutjar i condemnar la nostra revista a pagar 10.000 euros. Una condemna que deixa a la nostra revista i a la nostra família en una delicada situació econòmica a la vegada que atenta contra les llibertats de tots els catalans. Però la jugada els va sortir malament i en comptes de fer-nos callar, la denúncia ens ha donat una força enorme. Milers de periodistes, treballadors de la sanitat, organitzacions socials i ciutadans en general s'han volcat i ens han fet arribar el seu suport. Una enorme onada de recolzament que ens dona forces per continuar fent la nostra feina. Catalunya viu un moment històric. Justament per això, avui la lluita contra la corrupció i l'opacitat és més necessària que mai.
No es pot construir res que valgui la pena sobre fonaments de silenci, corrupció i injustícia. La transició espanyola és una prova de que haver de triar entre la justícia i el silenci és sempre un mal negoci. Per això continuarem preguntant. Visca els Països Catalans! Som la cançó que mai s'acaba. Som el combat contra l'oblit. Som la paraula silenciada. Som la revolta en un sol crit. Som l'espurna que encén la flama. Som la lluita que hem compartit. 10.000 Catalanen haben in El canvi que s'ha produït entre aquestes eleccions i les anteriors és molt senzill. Per una banda, els unionistes han perdut un escó. I el gran canvi ha estat que els altres sobiranistes n'han guanyat 13, compensant els 12, que per Convergència i Unió. Per tant, tenim un Parlament completament nou on podem parlar de 3 terços. N'hi ha un terç per Convergència i Unió, n'hi ha un terç per l'esquerra independentista, per l'esquerra sobiranista o per l'esquerra pel dret a decidir, on Esquerra Republicana de Catalunya, Iniciativa per Catalunya Verds i les CUP són els grans triomfadors de la nit, són els que aconsegueixen alterar el Parlament, i n'hi ha un altre bloc, el dels unionistes, que fins i tot perd un escó. És cert que Ciutadans guanya molts escons, però no aconsegueix canviar l'estructura de la seva part del Parlament. El canvi real està aquí. Apel·lem no a aquest Parlament, també és veritat, apel·lem al carrer. La nostra gran esperança de l'últim cicle és la força de la gent. També venim d'un cicle on moviments socials poc coneguts i que entren poc en aquesta casa han activat moltíssim la democràcia que vindrà, sigui el feminisme, sigui l'ecologisme, sigui el pacifisme i l'antimilitarisme, sigui la lluita contra els desnonaments. I així s'ha de dir, en aquest país els únics que han aturat desnonaments ha sigut la gent, i ha sigut la plataforma Afectats per la Hipoteca. S'hauria de caure de cara a vergonya que cap institució, cap govern, cap municipi hagi aturat un sol desnonament. I aquest també és un problema de país. No venim de la cultura de la delegació, nosaltres ja som la cultura de la participació directa, i avui més que mai ressona la gran proclama del moviment afroamericà pels drets civils, que diu que el problema no és el que fa una minoria particularment cruel o particularment poderosa, sinó que el problema rau en la majoria, en el que fem nosaltres amb la nostra indolència o amb la nostra exigència. Des d'un punt de vista col·lectiu, la lliçó del 25N, a la que s'han referit també altres representants, és xeferat i és espriu. Mai un poble s'ha de posar darrere una persona, sinó que d'aquí o ens en sortim entre tots o no ens en sortim.